Moltes gràcies, senyor president. Primer que res, agrair que estiguin a la presència dels membres de la comunitat educativa i de la societat civil que han vingut a veure com aprovem aquesta llei. Bon dia, senyories. Estem ací per tal d'aprovar aquesta proposició de llei que hem presentat Compromís, junt a PSPB i Podem, per tal de donar un pas de gegant en l'educació valenciana. La recuperació de l'autonomia i la llei d'ús i ensenyament del valencià van representar avanços significatius en la nostra societat i van alfabetitzar centenars de milers de valencians i valencianes en la llengua pròpia que havia estat proscrita, perseguida i prohibida durant la llarga nit del franquisme. No obstant, i malgrat els avanços, és evident que quatre dècades després els resultats en l'adquisició de llengües no són bons. Si bé el 100% de l'alumnat acaba els seus estudis dominant la llengua castellana, el coneixement del valencià, com ja hem dit moltes voltes, apenes passa del 30% i en anglès no arribem al 6%. Per desgràcia, en ple 2018, la nostra societat encara arrastra molts dels dogmes que va imposar la dictadura franquista. Un d'ells és el dogma del monolingüisme. Monolingüisme a l'escola, monolingüisme al carrer, monolingüisme a la faena, monolingüisme als mitjans de comunicació. L'estat espanyol és un dels estats d'Europa amb els resultats més pobres en l'adquisició de llengües. Hem d'anar a les dades per a saber-ho, a més tota Europa ho sap. En la conseqüent pèrdua de valor competitiu per a empreses i per a la classe treballadora en general. El monolingüisme, senyories, el monolingüisme franquista continua, per exemple, present als mitjans de comunicació de l'estat espanyol, on pràcticament no existeixen les versions originals, subtitulades, i on no apareixen altres idiomes oficials diferents del castellà. I clar, després els resultats són els que són i la imatge que té d'Europa nosaltres també és la que és. Presentem aquesta proposta perquè pensem que és urgent revertir aquesta situació. I la primera porta per aconseguir una societat més plurilingüe és evidentment l'educació. Presentem una proposta equilibrada, equilibrada i consensuada amb la gran majoria de la comunitat educativa. Una proposta que intenta conjugar les recomanacions dels experts i les universitats amb el marc legal vigent i amb la voluntat de la comunitat educativa de cada centre. Deixem que sigui a cada centre des del seu consell escolar que decidisca quin ha de ser el percentatge d'hores en cadascuna de les llengües a impartir, posant un mínim del 25% en cada llengua oficial i d'un 15% per a l'anglès. És fals que hi hagi imposicions, per molt que ho diguin, és totalment fals. Esta no és, senyories, esta no és la llei que haguera fet Compromís, però des de Compromís estem orgullosos i contents d'haver arribat a un acord com este amb la majoria de les Corts i amb la majoria de la societat valenciana. Esta no és la llei, ho dic una altra volta, esta no és la llei que haguera fet Compromís, però és la llei que hem fet des del trellat i que marcarà la societat valenciana de les properes dècades. Una societat que hauria de ser competent en valencià, en castellà, en anglès i també en altres llengües, per a projectar-se cap al futur com una societat moderna i europea que som. Front a les proclames guerra civilistes que propugnen l'enfrontament ètnic i cultural, front al supremacisme que voldria l'eliminació de les llengües minoritzades, front al xovinisme, el xovinisme secular que propugna el tancament i la ignorància, front al frontisme i front a l'enfrontament, nosaltres hem presentat aquesta llei que siga una llei que dona les mateixes oportunitats de superació a tot l'alumnat, sense discriminar per extracció social o sociolingüística. Una llei feta des de la pedagogia i des de la didàctica, amb uns objectius clars i uns mètodes que poden ser avaluats amb el pas dels anys i, si fa falta, revisats. Perquè aquesta és una llei que es diu de plurilingüisme, però parla molt més del plurilingüisme. Perquè aquesta és una llei que sobretot parla de pluralitat i de diversitat. Perquè esta, la cosmovisió valenciana de les coses, som una societat plurilingüe, som una societat plural i diversa. Des dels inicis de la conquesta s'hi van arribar catalans, aragonesos, navarresos, occitans, andalusins, tots ells cristians, musulmans o jueus. I malgrat les pèrdues que han tingut pel camí, les expulsions, els genocidis, les persecucions que per desgràcia no han faltat en la nostra història, seguint sent plurals després de tants segles, les valencianes i els valencians, encara que alguns no vulguin, les valencianes i els valencians arribem a acords per necessitat.
Ens hem de posar d'acord, sí senyor. Ens hem de posar d'acord i ens hem posat d'acord al llarg de la història per regar per torns quan hi havia escassetat d'aigua. Hem hagut de col·laborar per dessecar les marjals, per treballar a tornallom tots units, per a rompre secants i aterrissar muntanyes, per exportar els fruits del nostre treball per tot el món. Ens hem unit quan ha fet falta. I és per això que treballem i convivim i conversem amb el veí, amb la veïna, amb els que són diferents, no són del mateix color que nosaltres, però conversem dia a dia. I ho fem al bar, a la falla, a la filà, al casal, a la colla o a la banda de música. Engalanem tots junts i juntes el carrer a les festes i eixim tots junts i juntes a celebrar-ho. I això no treu que discutim, clar que discutim molt, pot ser més del que caldria, però entenem que sobretot hem de conviure. I d'això parla esta llei, de convivència. I és per això que m'agrada les proclames que alguns voldrien i m'agrada les risetes que escolte d'esta part de la bancada quan estic explicant això, és per això que el projecte d'enfrontament, de trencar la convivència entre els valencians, no triomfarà mai, per molt que alguns volguen. Eixa és la bona notícia. Ens guia la lògica de la convivència i la col·laboració. És de sentit comú, per això no entenem els esforços que fan alguns dia a dia de prohibir, d'assenyalar enemics, de tombar lleis per la porta de darrere o enviar a la presó els adversaris polítics que alguns tenen i que no paren de fer en aquesta filosofia. No és la manera valenciana de fer les coses. Així no avançarem mai. Amb l'enfrontament no avançarem mai. Què poc valencià que és això d'interrompre quan algú està parlant, senyora Bonig? Mentre Espanya està presa per la paràlisi i l'enfrontament guerra civilista, els valencians ens hem entès per avançar i no només en la configuració de governs. Esta és una llei possible, possibilista, jo ho dic, no és la llei que haverà fet Compromís, però és la llei que crec que pot fer i que vol la majoria de la societat valenciana. En successives legislatures podem millorar aquesta llei. Una llei que va en convergència amb totes les lleis que estem aprovant des d'este Parlament. Unes lleis per la inclusió, per la igualtat, per la llibertat, una llibertat entesa de manera positiva, com diu el company César. Una llibertat que doni als nostres alumnes possibilitats de competir quan estiguen buscant un lloc de treball o possibilitats de competir el dia que tinguin una empresa i hagin de competir amb totes les empreses d'Europa i amb totes les directives europees. Per això anem a fer més forta la societat, encara que alguns no voldrien. I per això els demanem a tots que voten a favor. Senyors de Ciudadanos, voten a favor. No se ho creguen, això de que van a llevar-li els vots del PP siguen la seva marca blanca. La marca blanca no aconsegueix vots, perquè la gent al final el que vol és l'original. Per això els demana que no facin seguidisme del guerra civilisme del Partit Popular i que vinguin al consens i que com a mínim s'abstinguin en aquesta votació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nadal. Sí. Com vostè vulgui, senyor. Gràcies, senyor president. Mireu, n'hi ha moltes voltes en què no fa falta quasi demanar la rèplica perquè ja el que mos han dit, i més en aquest debat, ja portem ja temps, diguem-nos, i la veritat és que ara ja ha perdut esperança de convèncer a ningú, ni tan sols de convèncer als senyors de Ciudadanos, que sí que en algun moment havien tingut l'esperança de convèncer-los. No? El PP ja sabien que no. Però demana la rèplica més que res perquè n'hi han. El que no es pot fer és vindre ací i mentir en seu parlamentària. Ja sé que n'hi ha alguns que estan acostumats a fer-ho i ja es pensen que això poden vindre ací i mentir cada volta que vulguin. Però això no pot ser. No pot ser perquè esteu enganyant a la gent i també esteu enganyant a la gent de bona voluntat que van a creure's el que digueu vosaltres. Així no n'hi ha imposició. És fals. És fals el que ha dit la representant de Ciudadanos de que la llengua vehicular serà en valenciano sí o sí. És fals. És fals. És que m'agradaria que jo et demane als periodistes, a la gent que està així, que està escoltant aquest debat, que per favor, que abans que llegeixen la llei, us ho demana que llegeixen la llei, que contrasten la informació, perquè el que estem dient així, evidentment en la llei no hi ha ningú lloc que obligui a que n'hi hagi una llengua vehicular sí o sí en valencià. És que a voltes en això de la postveritat la mollen i la mentira va rodant per ahí, però és que no és així. Tampoc és veritat que una persona podria, segons aquesta llei, triar un nivell de percentual d'anglès que es fora 0%. La senyora Beatriz Gascó, cada volta que té l'oportunitat, ho diu, però segons aquesta llei, els percentatges d'anglès han d'anar entre el 15 i el 25%. És mentira el del 0% d'anglès, és mentira.
És fals. Consulteu-ho, contrasteu-ho en la llei. És que no pot ser que isca de cara a la societat valenciana que sí, anem a obligar a que tot el món tingui les classes en valencià i que anem a deixar que algú pugui decidir no tindre res en anglès. És fals. Jo voldria dir també algunes altres coses que penso que són importants. Aquesta llei compta amb la majoria de darrere la majoria de la comunitat educativa i la majoria de la societat valenciana. Comptem amb la majoria sindical i la majoria de les AMPES. Amb la majoria de directors de centre també comptem amb aquesta llei per aprovar-la. Amb la majoria d'aquestes corts, i l'únic que trobem a faltar és que n'hi hagi una dreta valenciana que siga lo suficientment dialogant i que tinga la suficient autonomia front a Madrid per assentar-se a parlar d'aquestes coses per damunt de les imposicions que els posen des de Madrid i des de Madrid i Barcelona. Esperem que arribi un dia en què això sigui així també, senyors de Ciudadanos. Esperem que això arribi així. Senyor Nadal, senyor Nadal, senyor Nadal. Vostè està replicant a la senyora Gascó. Senyor... Senyor Nadal, vostè està replicant a la senyora Beatriz Gascó. No m'obriga més debats. A la senyora Gascó. Té vostè la paraula. Senyora Beatriz Gascó, és evident que quan vostè parla així de parlar de la llengua, el seu nerviosisme és molt evident. És un nerviosisme que no és, denota moltes coses individuals que vostè ja algun dia se les mirarà que té contra la llengua dels valencians, però sobretot denota que el Partit Popular està molt nerviós, que necessita tirar cortines de fum i que necessita... que necessita fomentar el guerracivilisme per a tapar les seues vergonyes. Senyora Isabel Bonic, senyora Isabel Bonic, jo espero que algun dia vostè o el seu partit aconseguisca fer neteja de tot el que ha passat durant estos 20 anys en què vostès han estat manant, i quan vostès aconseguisquen fer neteja, segurament mos podrem sentar, senyors del Partit Popular, mos podrem sentar en una taula a parlar de manera racional i de manera seriosa quines són les llengües que volem que aprenguin el nostre alumnat i com volem que siga l'educació valenciana. És una llàstima no tindre una dreta valenciana de trellat que siga capaç de parlar d'aquestes coses sense bramar i sense posar-se nerviosos. Esperem que algun dia siga així. Per de pronte vull donar les gràcies a la gent dels agermanats que es prenen les coses d'una altra manera. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nadal.